Vols virtualitzar una assignatura? Vols impartir docència no presencial? Doncs benvingut al curs de Moodle 1, un curs on t'explicarem com virtualitzar una assignatura de forma pràctica i senzilla. Per començar, et vull explicar on trobaràs tota la informació relativa al curs. A l'espai Moodle del curs trobaràs, per començar, un vídeo de benvinguda. Aquest vídeo t'explicarà com treballarem al llarg de tot el curs. Seguidament, trobaràs tota la informació de contacte, l'adreça de contacte de correu electrònic i un fòrum de dubtes. Pel que fa a les dates de lliurament, estan totes indicades al calendari del curs. I, finalment, el sistema d'avaluacions està reflectit a l'apartat de qualificacions. Per dissenyar aquest curs, hem considerat dues qüestions. D'una banda, el model de docència no presencial de la URB i, d'altra banda, el perfil del professorat URB. Un professor amb moltíssima experiència en l'àmbit de la docència presencial i poca o nul·la experiència en l'àmbit de la docència no presencial. Per aquests motius, hem decidit explicar els següents temes. D'una banda, expliquem com proposar als estudiants activitats de tipus lliurament. Per això, s'explica com utilitzar les activitats de tipus tasca. Seguidament, hem plantejat com proposar als estudiants activitats de tipus treball col·laboratiu o cooperatiu. Per aquest motiu, hem optat per explicar l'activitat de tipus fòrum. Finalment, hem volgut explicar com proposar activitats de tipus autoavaluatiu. Per això presentem les activitats de tipus qüestionari. En general, per nosaltres és molt important no només explicar com implementar aquestes activitats, sinó també com gestionar-les, ja que d'aquesta manera els vostres estudiants podran treure el màxim partit possible de cadascuna de les propostes que els hi feu. I bé, això és tot. Espero que el resultat d'aquest curs sigui satisfactori per a tothom i espero que ens trobem ben aviat als fòrums del curs. A reveure!